Fa 50 anys que l'Institut Goodman treballa per tractar i rehabilitar persones amb lesió medular i dany cerebral adquirit. L'inici de la seva història està íntimament lligat al primer reconeixement d'aquest col·lectiu, fins llavors oblidat. Tota la medicina tradicional des de llavors fins als anys 40 era de més aviat no fer res amb les persones que tinguessin lesió medular, perquè al final era allargar un procés de patiment. No? Goodman canvia tot això. L'any 1965 es va construir a la Sagrera el primer hospital de l'estat espanyol en aquesta especialitat. Allà l'equip de metges de l'Institut Goodman no va aconseguir només que les persones no morissin a causa de la lesió, sinó que es va anar més enllà, destinant recursos perquè els pacients recuperessin l'autoestima i poguessin fer una vida el més normalitzada possible. Actualment i des de fa 12 anys, l'activitat se centra a la nova seu a Badalona, un hospital de referència internacional on treballen prop de 400 professionals. Les instal·lacions són àmplies i modernes i el centre està dotat de la tecnologia més innovadora. Avui, 50 anys després, hem de continuar lluitant per la dignitat, per l'autoestima, per la millor adaptació de les persones, perquè no tenim una cura definitiva, però ara ja, a nivell de recerca, el que ens hem de plantejar no és tant ja adaptar la persona a noves circumstàncies, sinó ser capaços d'intentar restablir la lesió, és a dir, fer una reparació, és a dir, intentar que no hi hagin les seqüeles que creen les discapacitats. El futur de l'Institut Goodman torna a passar per la Sagrera, on es construirà un nou centre al mateix solar on va néixer l'entitat. S'hi farà una clínica neurològica que complementarà la de Badalona, on es tractaran patologies com la demència, la salut mental o les alteracions en infants.